Senyora alcaldessa, senyores i senyors regidors, la veritat és que molt contenta de començar a treballar en la línia que se manifestava en la unanimitat de l'anterior proposta. Nosaltres, de la mateixa manera que s'hem pronunciat en contra de l'ordenança en el punt anterior, ara el que presentem és un pla del que vam parlar per primera vegada en febrer del 2012 i aquest pla té fonamentalment dos objectius. El primer, fonamentar i garantir la convivència en aquells llocs de la ciutat on s'exerceix la prostitució, i un segon objectiu, que és el d'establir una sèrie de mesures per reintegrar sociolaboralment a les persones que es dediquen a la prostitució i vulguin abandonar-la. Durant aquest any, nosaltres hem continuat treballant i reunint-nos pràcticament en les mateixes persones o organitzacions amb qui vostès citen en les respostes a preguntes que fem ací o en les comissions, però amb una diferència. Nosaltres anem a escoltar i a introduir aportacions en les nostres propostes i així ho arreplega aquest pla que intenta acollir les distintes sensibilitats que hem observat. És a dir, escoltem i fem nostres les demandes del carrer, no totes, evidentment, perquè en ocasió les demandes es contraposen unes amb les altres, però el nostre pla sí que arreplega allò que uneix a les persones. Es tracta, com acabem de fer abans, de sumar voluntats, de practicar una política més col·laborativa i no d'excloure. En què estaven d'acord totes les organitzacions del tipus que fora, independentment de l'orientació i de la lògica que practicaren? En què el barri de Belluters era un barri molt deteriorat i amb problemes greus de tot tipus. En què tornaven a estar d'acord? En què urgien solucions, en què implantar un estat policial no resoldria res i que el que calia era una voluntat, una inversió i fer plantejaments completament diferents als que s'havien vingut fent fins ara, tant des del punt de vista social com arquitectònic, de foment de l'ocupació i de formació, de la potenciació de l'activitat econòmica. En fi, com veuran, i això és el que nosaltres hem vist, molts punts d'acord i això és el que nosaltres intentem potenciar, posar les bases per a, com a mínim, començar a treballar. I nosaltres pensem que es pot començar a treballar d'una manera immediata, perquè des de la regidoria de Benestar Social ja se n'han fet moltes coses i algunes molt bé, ho hem dit sempre i no ens dolem prendre reconèixer-lo en aquest ple. Cal organitzar i continuar la tasca. Per exemple, en el nostre pla, la primera cosa que reclamem és un diagnòstic. Hem de saber quina és la realitat de la prostitució que s'exerceix a la ciutat de València, quines zones, l'índex de persones, el coneixement de la seva nacionalitat, l'edat, el sexe, en fi, tot allò que ens ajuda a fer un treball adequat a la realitat. I aquest diagnòstic ha de tenir un seguiment, perquè si treballem bé, una revisió periòdica de les dades ens ho haurien d'indicar. Però parlem d'aquest tema perquè hi ha un problema de convivència i per tal de resoldre cal diàleg i per donar-li cobertura al diàleg i capacitat resolutiva a l'hora de prendre decisions proposem la constitució d'una mesa de convivència on estiguen presents tant l'Ajuntament amb presència de totes les forces polítiques que formen part d'aquesta corporació com de les distintes entitats o organitzacions que treballen al barri, associacions de veïns i, per suposat, les dones que exerceixen la prostitució. Cal que entre totes i tots posen les bases que garantisquen la convivència al barri, del seu barri, prestant especial atenció a l'ús de l'espai públic en les proximitats dels centres escolars i parcs infantils. Dóna la sensació que l'acord al que acabem d'arribar va treballar i va ajudar en molt a avançar en aquest punt. Si volem que l'activitat del barri canvie, ha de canviar l'activitat laboral de les persones que allí viuen. Hem de possibilitar, entre tots, programes de formació i d'integració sociolaboral, integració d'aquelles persones que vulguin abandonar l'exercici de la prostitució. Abans ens ho dia una de les representants de les dones que exercia la prostitució. Però ho hem de fer no de paraula, sinó amb els fets i amb els diners. No ho oblidem. Diners que han de prioritzar als menors que pateixen directa o indirectament les conseqüències de la prostitució.
Pensen també que algunes de les dones, o la majoria de les dones, tenen fills i venen d'altres països. Aquestes dones no tenen la cobertura de la família i, per tant, l'atenció dels seus fills també ha d'estar entre les nostres prioritats. Ya ha superado los 5 minutos bastante. Acaba enseguida. Le ruego, está pasadas, ¿eh? Acaba enseguida. Nosaltres pensem que Belluters té possibilitats i que es tracta de la voluntat que abans s'ha manifestat en el punt anterior, continuar treballant-lo per a que la resolució del futur de Belluter estiga en mans d'aquest Ajuntament. Gràcies. Senyora alcaldessa, senyores i senyors regidors, senyor Albert, evident, quan nosaltres parlem d'un diagnòstic, estem parlant de la conseqüència de les entrevistes en associacions com ara Càritas, Médicos del Món, Villaterres, i de totes aquestes en les que vostè treballa. I el que plantegem és un mapa. On estan les dones en el carrer Viana? No és això, però estem parlant d'un pla integral de la ciutat. Hem de saber no només en Belluters on estan les dones, sinó hem de saber on estan en tota la ciutat, on estan i on ho exerceixen. Si no li importa al senyor Alexandre, jo intento interrompir poc. Pot dir-li alguna cosa? Gràcies. El tema és que en la voluntat que jo crec que hi ha de treball i d'avançar en la solució dels problemes d'aquestes dones, el que nosaltres plantegem és això. Hem de fer un diagnòstic. Si el diagnòstic estiguera, seria públic i no ho és. Si el hi ha i nosaltres el desconeixem, no tenim ningú inconvenient de treballar. I a mi em sembla bé la proposta que vostè fa. Hem mostrat una actitud de voluntat en el punt anterior i volem continuar mantenint-lo. No tenim ningú inconvenient. Si en aquesta mesa continuem treballant i avançant en la mateixa línia, endavant. La solució és per als problemes de les persones, no per al lluïment en aquesta cambra. Gràcies.